La companyia Ivan Góngora ha portat aquest divendres a la plaça de la Immaculada Happy Boom, un espectacle familiar que ha combinat flamenc, hip-hop amb dansa, teatre i música clàssica. Els protagonistes són Lucas i Robert, dos personatges que viuen en una fàbrica de joguines envoltats de milions de capses. Un dia, tot voltant, topen amb un piano que pot fer sons molt divertits. A més, tenen la sort de topar també amb una delicada nina que està trista perquè no pot ballar. La companyia neix de la trobada casual del bailaor flamenc Ivan Góngora, el pianista Albert Rovira i la ballarina multidisciplinar Yaiza dels Murs. Tots tres es van trobar amb ganes d'investigar i la necessitat de buscar nous registres. D'aquí va sorgir una conversa de ball i música, un llenguatge que prové del flamenc, utilitzant pulsació, compàs, ritme, moviment, ball, so, escolta i improvisació per expressar-se, però que s'alimenta de tots els gèneres possibles. L'espectacle Happy Boom forma part de la programació Fem l'Estiu a Terrassa, amb diverses propostes als diferents barris durant els mesos de juliol, agost i setembre i obertes a tota la ciutadania. La propera cita serà dimecres 25 de juliol. La companyia Rosa Fiter explicarà Contes de l'Univers a la plaça de Can Anglada.